avui hem vingut fins a les Cases Noves de la Riera, a prop de Vilafranca, i anem a pujar al Castellot. Així és que res, avui el dia ens acompanya, fa molt de sol i semblarà que tindrem unes vistes espectaculars des de dalt. Així és que, apa, comencem, que tenim una miqueta! Ja tenim un altre cim, el Castellot. Està aquí al Baix Penedès. La veritat és que les vistes són espectaculars, avui el cel està molt clar i es veu, la veritat és que tot el Baix Penedès i és espectacular. Així és que res, ja tenim un cim més. La torre és molt xula, es pot entrar dintre i res, la veritat és que molt guai aquesta excursió d'avui, així és que res, anem a veure una miqueta d'aigua i a descansar i agafarem la baixada, que hem d'anar a dinar a casa. Apa, fins després! Pues súper bien. Ja tenim un altre cim, al Castellot. Res, tot per pista, la veritat és que molt fàcil i res, des de dalt les vistes espectaculars de tot el Baix Penedès. Avui el dia, com podeu veure, ens acompanya, fa un dia de ple estiu i res, tot genial, hem tingut que creuar 2 trossos de riu i res, per sobre les pedres, una mica per l'aigua, bueno, aquestes coses que a vegades faig jo. Però res, tot genial i tot superxulo, així és que donem per finalitzada la ruta d'avui i anem cap a casa, que anem a dinar. Així és que bye bye, fins al proper Simo Ruta!